Bé, ara mirarem de llegir Sputnik 3.5. Això és una petita història. Una petita història que li passa a un astronauta soviètic, 1960. Sputnik 3.5. El comandant Dimitri és, en aquesta tarda de 1960, el primer home enviat a l'espai dins la minúscula càpsula espacial soviètica Sputnik 3.5. Tot just quan estava fent números, calculant quins deutes pagarà primer amb els rubles que cobri de la missió, rep la primera comunicació de la Terra. Les paraules del camarada general Petrov li arriben a través de l'altaveu. General Petrov. A través de l'altaveu ha enxugat que té un petit espai enmig de les dues cames. Les ones sonores fan vibrar les membranes del primitiu artefacte i de passada tota la part baixa del cos de l'astronauta. La robòtica veu del camarada Petrov i comunica que li sap greu de fer-li saber que no podrà tornar a la Terra, tal com li havíem assegurat abans d'enlairar-se, ja que la tecnologia, de moment, encara no ho permet. Demana disculpes per no haver-lo informat abans, però li exigeix que entengui que, si hagués sabut com anirien les coses, potser no s'hauria apuntat tan alegrament a la missió. El comandant Dimitri fa que sí amb el cap, comprensiu dins el centímetre i mig escàs d'espai que té per bellugar el casc. La coïssor que sent les cuixes i a tota la zona reproductora és cada vegada més aguda, però dins el redondíssim habitacle de l'arau no pot canviar de postura ni gratar-se. El camarada Petrov té consell que és millor que es vagi fent a la idea que el seu nom no serà conegut per ningú, ni passarà la història. A la pàtria no li interessa fer publicitat dels fracassos. Els espies continuen dient que els americans encara no estan preparats per enviar ningú a l'espai. Però mai se sap quan es poden espavilar. Per animar-lo, diu que el sacrifici tampoc està tan va. Amb el seguiment del vol de la nau que han fet els tècnics, s'ha descobert quines són les millores que cal realitzar per poder retornar un home a la Terra, sa i estalvi. És molt probable que l'any que ve això sigui possible i el camarada Yuri Gagarin podria ser l'astronauta escollit. Això últim li fa un mal com una cosa al fetge. Coneix molt bé Yuri i sap que donar-li l'honor a ell és un disbarat tan gran com un culat de pagès, perquè és més burro que una sabata. Finalment, com per treure el ferro la notícia, el camarada Petrov fa una mica de brometa fàcil, que ara podrà fer companyia a la mosseta Laika, la mòmia de la qual encara ho està tombant tota deshidratada ben a prop seu. Mentre el comandant Dimitri encara se'n fa creus, és un dir, perquè amb feina es pot bellugar els dits. De la porcada que el pallús d'en Yuri li prengui el lloc als llibres d'història, el camarada Petrov dona pietosament pas a la Sònia, la seva estimada dona, que li vol enviar unes paraules. La seva veu, igual de metàl·lica que la del general, però molt més emotiva, li jura tota tremolosa que mai l'oblidarà. Per tranquil·litzar-lo, digui-ho també que no pateixi per ella, que no estarà sola, que tan aviat s'acabi la secreta cerimònia que faran a la base, demà mateix, en honor seu, se n'anirà a viure
amb el seu germà Nicolai, amb qui es casarà. I promet que prendrà cura dels diners que li donarà l'Estat, com a viuda d'heroi secret. I que tant en Nicolai com ella ja han pagat fins i tot el primer termini de la hipoteca d'una bonica dacha que han comprat a prop de Minsk. La veu emocionat de Sònia, gairebé plorant, deixa el governant Dimitri molt tou. Per més voltes que hi fa, encara el sorprèn que el panoca d'en Nicolai, després de tot, sigui tan espavilat. No hauria donat mai un còpec per ell, tan patata com eren els escacs. Sobtadament es desvetlla de les seves cabòries en sentir unes veus que semblen tenir una conversa animada, amanida de tant en tant amb alguna rialla femenina, com si algú expliqués un acudit. El que li arriba ara per l'altaveu, pessigullaire, són els comentaris dels operaris i tècnics que hi ha a la base de la Terra. Sense acabar d'entendre el per què, la hipòtesi de que està fent el préssec se li fa cada vegada més diàfana, fins al punt que nota com se li entofora un nus al coll de la ràbia que li puja per l'estómac. Voldria venjar-se, encara no sap de què, ni contra qui, ni com, d'alguna manera. Però se li acut que podria cantar l'himne prohibit d'Ucraïna, après en un curset d'espionatge que va fer a Kiev, i dit i fet, si llença tot drap. La petita gran venjança del comandant Dimitri plana per les zones de l'espai fins a arribar a la base. Tot just llavors és l'hora del vodka de la tarda, i tothom se'n va al bar. En Piotr és el darrer a sortir i tanca tots els llums. Cal estalviar, menys el del laboratori, perquè hi ha l'abstemi d'en Boris, que sempre s'hi queda per jugar amb les ratetes blanques. Els esgrips de l'ucraïnès macarrònic del comandant Dimitri, que fins ara s'escampaven triomfants per tota la sala, enmudeixen quan en Piotr fa el darrer clic. La rateta més petita deixa de ballar i s'amaga en un racó en senyal de respecte. Bueno,